amb els objectius de desenvolupament sostenible que ens agrada repassar aquí a Carrer Major. Avui parlem de l'objectiu número 6 dedicat a l'aigua neta i al sanejament, i és que Ecologistes en Acció ha elaborat un informe en el que s'estudia la contaminació de l'aigua per nitrat d'origen agrari. Per parlar-la tenim amb nosaltres a Víctor Álvarez, tècnic de l'Ecologistes en Acció. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, primer de tot, crec que és important definir, no?, què és el nitrat, que són aquests compostos químics inorgànics formats per 3 àtoms d'oxigen i un d'hidrogen. Però per què poden representar aquests un perill per l'aigua? A veure, amb l'acumulació d'aquests nitrats en les aigües, no?, sobretot en aquelles aigües que, diguéssim, d'ús de boca, és on entraria principalment aquesta perillositat i, sobretot, a partir d'uns valors als quals es troben marcats i es sobrepassen. En aquest cas, principalment, la normativa regula que els valors màxims de nitrats que poden haver per l'aigua d'ús de boca ha de ser de 50 mg per litre. Podem entendre, per tindre una posició sobre entendre si aquests 50 mg són molta quantitat o poca quantitat, perquè ens fem una idea, en l'àmbit natural, en els àmbits fluvials, la normativa regula que hi han d'haver aproximadament uns 25 mg per litre. Llavors, clar, són aquestes comparacions que tu, per l'àmbit natural es demana menys apariència d'aquests nitrats que per l'aigua per l'ús de boca. Llavors, arriba un punt que dius tu, és la primera vegada que estem protegint més el medi ambient que les persones, no? Llavors, aquí és on ens entra el joc de dir quina és la regulació que tenim a vora els nitrats i, sobretot, com arriben aquests nitrats, no?, a l'aigua. Exacte, perquè tot això, en part, no?, és a causa dels fertilitzants, no?, que s'utilitzen en el sector primari, tant ramaders com agricultors, arriba fins allà i té conseqüències per la salut pública de la gent. Exacte, sí. Com ja has dit, principalment són, teníem pels fertilitzants que diguéssim d'agricultures intensives, principalment, o també en la presència de macrogranges. Quan parlem de macrogranges no estem parlant d'un petit ramader que pugui tindre un centenar d'ovelles, no? Estem parlant de granges en les quals es troben a centenars, fins i tot milers de caps d'animal en una única infraestructura que nosaltres de fora veiem com un gran magatzem i allà dins n'hi ha milers d'animals, no? I al cap i al fi el problema dels nitrats és com tot, també és un altre compost, el qual és natural, es troba en el medi natural, però el problema, com sempre, entra a partir de les concentracions. I llavors, en aquests punts on hi ha una agricultura intensiva o unes macrogranges, és on hi ha una major acumulació d'aquests nitrats, no?, que diguéssim, a partir de les defecacions, de les dejeccions dels animals. Clar, després, aquests pagesos, una vegada, antigament s'utilitzen, o fins i tot avui en dia, després s'utilitzen aquestes dejeccions per fer un abonament de la terra. I clar, això també, d'alguna forma o altra, de forma natural, acaba filtrant-se als aqüífers. I això genera un problema quan es va acumulant a poc els nitrats i aquesta aigua és la que utilitzem per l'ús de boca. Perquè en el cas de que fos aigua que fos pel rec de plantes o de jardins, per exemple, en aquest cas doncs, diríem que estaríem regant potser aquestes plantes i aquests jardins amb un excés de nitrats, amb un excés de menjar, però tampoc no causaríem això problemes. Ara, en el cas de com que estem parlant ara, que és del consum humà, estem parlant que podria significar principalment un augment bastant important dels càncers colorectals. Per tant, estem parlant d'una conseqüència directa, no? I des d'Ecologistes en Acció doncs, vau decidir fer un informe avaluant aquest impacte. Quins resultats vau tenir al Camp de Tarragona? A veure, el Camp de Tarragona, doncs, els resultats que van ser a nivell de Catalunya, per exemple, el Camp de Tarragona és la zona on destaquen que trobem més aqüífers i que, diguéssim, més població afectada per aquesta presència de nitrats elevada per sobre de les dades marcades legalment. I això pot generar un problema. En el Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, en total, en la província de Tarragona, que diguéssim, està en vora les 6.000, 7.000 persones, no? I som els llocs on tenim més municipis afectats. I això és una realitat. Per exemple, en la zona de Pallaresos Park, un Pallaresos, un municipi proper de Tarragona, allà ens trobem que hi ha una zona on l'aqüífer d'allà subterrani, en el qual actualment avui en dia s'extreu aigua, està per sobre dels valors marcats de la presència de nitrats per mil·ligram per litre d'aigua. I això, clar, genera alarma, no? Perquè la gent diu, ostres, però nosaltres estem bevent aigua d'aquests aqüífers. Sí, s'està bevent aigua, però per què? Perquè des de part de l'administració es fa una jugarreta, que diguéssim, que en part podríem dir que serveix com un pedaç per arreglar aquest problema de forma temporal, que seria barrejar un 50% d'aigua d'aquesta que s'obté de l'aquífer amb una porció de nitrats elevada amb un altre 50% d'aigua que prové del CAT. Llavors, el que genera és una dissolució. Aquesta concentració de nitrats elevada en l'aigua que estàs obtraient de l'aquífer, fas una dissolució perquè li aportes aigua del CAT. I llavors,
aquesta concentració, lògicament, disminueix perquè hi ha més quantitat d'aigua. Però no hem d'oblidar que si algun dia hi ha algun problema i per alguna raó deixem d'obtindre aigua del CAT, aquesta gent, si vol utilitzar el seu aqüífer, no podrà utilitzar-lo sense arriscar-se a possibles problemes futurs amb tema de problemes de càncer colorectal. Per no tant, sé si m'ha quedat clar o no la idea, vull dir... Sí, exacte, no? Que al final doncs, l'aigua que li va del CAT també permet aquest aigua d'ús de boca. El que és perillós, no?, també és doncs, que manqui aquests serveis. Per tant, estem parlant que potser hi ha unes lleis, no?, o hi ha una regulació, o se sap que hi ha coses que no haurien de ser, però tot i així dona la sensació que no hi ha potser algú, no?, que s'encarregui de vetllar i de preservar la presència de nitrats a l'aigua. Exacte, aquest és un problema que des d'Ecologistes en Acció ja portem temps reclamant, no?, de que es faci un control, de que es tingui en compte, sobretot aquesta carta blanca que avui en dia existeix de cara a la ganaderia, a la ramaderia industrial, no?, que es donen macrogranges arreu del territori tranquil·lament. I això provoca greus problemes. I aquest problema dels nitrats, per exemple, és un molt greu problema, perquè estem contaminant els aqüífers d'aigua. I els aqüífers són els embassaments naturals que existeixen sota terra. Si ara ens imaginem-nos, agafem l'embassament, algun que tinguem per aquí a prop, no?, i que és d'on tenim l'aigua, i contaminem tota aquesta aigua, la gent es posaria les mans al cap, com dient, què estem fent, no?, ens estem quedant sense aigua, sense reserves d'aigua. Dius, doncs, sota terra ho estem fent. I són reserves d'aigua, reserves a les quals nosaltres tenim accés. Llavors, és necessari que des de les administracions es fixi ja d'una vegada un cert control sobre aquestes situacions i que de forma temporal, amb aquesta aigua barreig de barreja d'aigües, es pot solucionar el problema. Però tal com aquesta constància, si no es fa res, que aquest és la greu situació, si no es fa res, aquests nitrats aniran augmentant la presència dins d'aquesta aigua i cada vegada farà que aquella aigua dels aqüífers sigui menys potable. I es necessitarà més aigua per potabilitzar-la. És un problema que anirà creixent si avui en dia l'administració no comença a posar mesures i fins i tot es planteja la reducció dels paràmetres legals establerts. Exacte, perquè l'estudi que no s'ha fet a partir de dades de l'any 2022 és important també destacar aquest fet, per tant, que pot anar a l'alça i pot ser una amenaça cada vegada major. Sí, exacte. Sempre hem de tenir en compte que quan tractem amb dades d'administració pública sempre ens donen les dades, no, d'any passat, no, que diguéssim, o fins i tot a vegades de 2 anys, perquè són un conjunt de dades molt elevades, molt grans, i tenen el seu procés d'analització per donar-les a nosaltres, no, mastegades, que diguéssim. Llavors són les dades de 2022. Clar, en 2023, doncs, bueno, l'any vinent podrem saber les dades de 2023 i veure si realment estem en augment o en disminució. El que està clar que la cosa, si continuem com estem fent ara, clar, anem al darrere. És a dir, som una entitat ecologista que està mirant que es compleixi, però així no assegurem la salubritat de l'aigua. El que ha de ser és que l'administració pública des de l'inici faci uns controls i pugui determinar i avisar i que sobretot que la informació sigui pública, que la gent sigui conscient de quan els seus aqüífers subterranis estan contaminats o no. Perquè avui en dia la gent els hi dius, hem rebut trucades d'alguns pobles afectats, ens han dit, ei, heu dit mentires. No hem dit mentires. El que passa que la gent s'ha tirat les mans al cap perquè, clar, la gent es pregunta, jo estic bevent aigua de l'aixeta a casa, això m'està afectant? No li està afectant perquè la barregen amb l'aigua del CAT. Però si algun dia falta aquesta aigua, aquella persona no tindrà aigua d'aixeta. I això hem de ser conscients d'aquesta realitat. Estem aquí, parlant, no?, al Camp de Tarragona. I això pot succeir. I sembla ser que aquí cap administració s'està plantejant aquesta situació hipotètica, però que estem veient cada vegada la falta d'aigua és més constant. Sí. I tindrem cada vegada més problemes. Doncs no acabem amb les reserves d'aigua que tenim sota terra, que aquests són els altres embassaments i són els que ens donaran la vida, perquè aquells es recarreguen amb la infiltració, no? És a dir, cuidem-los. Sí, per tant, jo crec que ha quedat més clar que l'aigua, tots aquests deures, no?, tota aquesta feina que s'ha de fer per part de les institucions. Hem estat parlant amb el Víctor Álvarez, tècnic d'Ecologistes en Acció. Moltíssimes gràcies per explicar doncs, aquesta problemàtica que cada vegada s'haurà doncs, d'apuntar a la societat. Gràcies a vosaltres per donar-nos la veu.